Operacions amb fraccions. La resta. Cas 1. Els denominadors de les fraccions són iguals. Deixem els denominadors i restem els numeradors. Cas 2. Els denominadors són diferents, però un és múltiple de l'altre. Multipliquem el numerador i el denominador de la fracció amb el denominador petit fins a aconseguir el mateix denominador. Deixem els denominadors i resmar els numeradors. Cas 3. Els denominadors són diferents. Calculem l'MCEM per aconseguir denominadors iguals. 6 és igual a 2 per 3. 8 és igual a 2 elevat a la 3. L'MCEM és 2 elevat a la 3 per 3, igual a 24. Posem l'MCEM com a denominador i calculem les fraccions equivalents amb aquests denominadors. Deixem els denominadors i restem els numeradors.